Una trentena de persones han entrat a Melilla en les darreres hores. A Ceuta no s'ha registrat cap entrada i la situació cada vegada és més tranquil·la. Segons el Ministeri d'Interior espanyol, unes 6.500 persones de les 8.000 que han arribat en aquestes dues ciutats autònomes ja han estat retornades. En el costat marroquí de la frontera la situació també és cada vegada més tranquil·la, més presència policial i també les autoritats han facilitat autobusos perquè moltes de les persones que encara es trobaven a la zona puguin retornar a les seves cases. Aquí a la capital la situació diplomàtica amb Espanya es complica cada vegada més, tot després que Ahir Rabat decidís retirar la seva ambaixadora de Madrid fins que Espanya doni explicacions per l'acollida del líder polisari Ibrahim Gali a un hospital de La Rioja, segons va manifestar el mateix ministre d'Exteriors marroquí. Dilluns, hora baixa, començava l'entrada massiva a Ceuta de persones procedents del Marroc. Una arribada al nostre país sense precedents, que obligà, hores després, a desplegar l'exèrcit a la frontera del Tarajal. La situació de descontrol i desbordament modifica l'agenda del president del govern. Pedro Sánchez anul·la el seu viatge a París i viatge d'urgència a Ceuta i Melilla, després de fer una declaració institucional. La seguridad de nuestros compatriotas y su tranquilidad y sosiego serán defendidos per el govern d'Espanya. Per la seva banda, el Marroc crida consultes la seva ambaixadora a Madrid, després que es reuneixi amb la ministra d'Assumptes Exteriors, Arantxa González Laya. En un primer moment, a la situació que es diu, s'atribueixen múltiples causes, però finalment el Marroc fa palès el seu malestar per l'acolliment hospitalari per part d'Espanya del líder del Front Polisario, Brahim Gali. Dimecres la calma torna a poc al Tarajal. El Marroc tanca de nou la frontera i la seva policia col·labora altra vegada per acabar amb l'èxode de ciutadans cap a Espanya. Tot i això, alguns ho continuen intentant, encara que les forces escassegin. A l'altra banda de Ceuta tenen lloc tota una sèrie d'aldarulls quan centenars de persones volen arribar a la frontera, però es topen amb la policia marroquina. Mentrestant, a Ceuta, els cossos de seguretat continuen cercant migrants que deambulen per la ciutat. També la Guàrdia Civil localitza dos cadàvers en aigües de Tarajal. Més de 8.000 marroquins han entrat de manera il·legal a Ceuta aquesta setmana, dels quals prop de 800 són menors. Ara l'assignatura pendent és trobar una sortida, una solució als prop de 800 menors que es troben actualment a Ceuta i que han entrat a la ciutat aquests darrers dies. Precisament per alleugerir la pressió que viu la ciutat, 200 menors que ja es trobaven a Ceuta abans de la crisi migratòria seran redistribuïts per diferents comunitats autònomes. Precisament 11 d'aquests infants arribaran a les Illes Balears. Les illes ja es preparen per rebre els 11 menors de Ceuta. Els esperen per finals de la setmana que ve o principi de la següent. Els joves que venguin a Balears seran adolescents d'entre 15 i 18 anys, originaris del Marroc, Algèria, Mali o el Senegal, que varen emigrar dels seus països i ara mateix estan en centres per estrangers no acompanyats de Ceuta. Aquests 11 menors que vendran de Ceuta no són 11 menors que hagin entrat per la frontera aquesta setmana, no? Sinó són 11 menors que ja estan en el sistema de protecció de menors de Ceuta. Per tant, són menors que ja duen temps a Ceuta, no? El que passa que Ceuta necessita buidar els seus centres per poder atendre de forma digna en aquests menors que ara no ho estan atenguent. Els 11 menors que arribin a les illes ja s'hi quedaran i compliran aquí la majoria d'edat. El govern acollirà 3 d'ells, que allotjarà en un pis per a joves extutelats, que ara mateix està buit. Els adolescents continuaran sent tutelats per les autoritats de Ceuta. Estaran aquí en condició de convidats. Nosaltres, en aquests 3 nins, els posarem a un pis i estaran supervisats per professionals. La resta dels menors es repartiran entre els centres dels Consells Insulars de Mallorca i Menorca, ja que els de les Pitiuses no hi havia lloc. 3 seran tutelats pel Consell de Menorca i els altres 6 ho seran per l'Institut Mallorquí d'Afers Socials. Aniran a un centre en un primer moment i després se'ls cercaran una família d'acollida. Estamos poniendo en marcha un programa de acogimiento familiar para menores migrantes y según el perfil, ¿no?, de estos chicos, pues podríamos intentar ver a ver si también alguno de ellos, pues además de estar en un centro, que seguramente pasarán primero por un centro, pues también después podrían ir con una familia. Amb l'arribada d'aquests joves, les 42 places del Dimas per a menors estrangers no acompanyats quedaran completes. Si vengués una embarcació amb migrants menors d'edat a Mallorca, s'hauria de cercar lloc per ells i reubicar-ne els adolescents.